Molt bon dia, lletraferits, espero que estigueu passant un confinament tan agradable com sigui possible i avui, per distreure-us una mica més i per fer aquests dies més filològics i menys sanitaris, tot i que s'han de seguir les notícies i tot aquest tema, òbviament, el que us porto és un vídeo en què, aquí tinc apunts de gramàtica històrica, parlarem sobre els arabismes que han entrat al català, perquè moltes vegades quan pensem en un manlleu, és a dir, en un mot que prové d'una altra llengua i que l'assimilem en llengua catalana, o que no l'assimilem, això ja depèn de la normativa, pensem en el castellà o amb l'anglès, no? Anglicismes, castellanismes, que serien les dues grans llengües, més el castellà que l'anglès, però serien les dues grans llengües, de les quals estem agafant mots en català. Hi ha moltes paraules que fem servir cada dia i que potser no ho diríem mai, però que són arabismes. Cal comentar que l'àrab és la darrera de les llengües que ha fet una aportació important al lèxic català a l'època de l'estructuració definitiva de la llengua, gràcies a la llarga època que van tenir els àrabs de 8 segles de dominació a la península ibèrica. A més, cal destacar que era una dominació acompanyada d'una superioritat cultural. També és necessari fer una diferència important entre la Catalunya Nova i la Catalunya Vella, perquè en aquesta darrera els àrabs hi van tenir poca incidència. Les convulsions internes dins els mateixos territoris àrabs van provocar unes migracions cap al nord. Per exemple, les invasions dels almoràvits i els almohades als segles XI i XII. La majoria d'aquestes migracions de mossàrabs van provenir del País Valencià. Consegüentment, aquests mossàrabs que van migrar cap al nord van ser els qui van portar la majoria d'arabismes al català. D'altra banda, cal destacar que el català va oferir bastanta resistència a la introducció de mots àrabs. No va passar el mateix en el cas de la llengua castellana perquè en va acceptar molts més. Comencem amb el primer mot, que és alcohol. Té un significat força curiós perquè és esperit de vi. A més, en aquest cas hi ha quedat aglutinat l'article al davant. Hi ha altres casos, en canvi, en català, que l'article no s'ha adoptat i per aquesta raó és més complicat detectar si són arabismes o no ho són. Per exemple, magatzem és un mot que prové de l'àrab, però que no ha agafat l'article, perquè si no seria al magatzem, com és en castellà, almacén, una cosa semblant. Un altre mot provinent de l'àrab és albergínia, que a les Terres de l'Ebre diem aubergínia, aubercoc, auberge, tots aquests mots que van encapçalats per aquest au fonètic, que s'escriu al, són mots que venen de l'àrab. A més, l'àrab el va agafar del persa. Com podeu comprovar, les llengües no són amigues de l'immobilisme i sempre estan fent canvis. Ara jo et deixo aquesta paraula i tu agafes aquesta altra. Això és natural i això és bo. El problema que tenim amb el català, com reflecteixo i com intento exposar en molts vídeos, és que amb el cas del castellà, i amb l'anglès també seria semblant, però sobretot amb el cas del castellà, no és jo et deixo una paraula i tu me'n deixes una altra, sinó que és jo et deixo una paraula, aioli, i tu em deixes el 50% del teu lèxic. I això és un problema. Una altra paraula és arròs, que al seu torn l'àrab el va agafar del grec. Per tant, sí, ja veieu que aquí hi ha moviment, sempre entre les llengües. De fet, hi ha bastant lèxic que en català és d'origen grec, però que ha arribat fins a nosaltres mitjançant l'àrab. Un altre mot que voldria destacar és garrofa, que en àrab tenia el mateix significat. Aquests eren arabismes del camp semàntic de l'agricultura i de l'alimentació. Ara canviarem de camp semàntic. Del camp semàntic de la construcció podem destacar, doncs, barri, seria un mot que prové de l'àrab, que significa en aquesta llengua exterior, i un altre mot que podem destacar és raval, que al seu torn, paradoxalment, significa el barri. Aquí podem detectar una espècie d'encreuament entre les paraules i el seu significat. Un altre mot és bàcora, el peix bàcora, que significa, en àrab, peix semblant a la tonyina, un nom bastant descriptiu. Aquesta paraula era el camp semàntic dels animals i ara canviarem de camp semàntic i farem cap a l'administració. Alcalde és un mot també d'origen àrab. Hi ha aquest al davant. I en aquesta llengua significava el jutge. Per tant, podem afirmar que hi ha una relació, com en la majoria de casos, entre el significat àrab i el significat que té actualment el mot en català. Es pot observar, es pot comprovar com la càrrega semàntica, com el significat, al passar d'una llengua a una altra, es deteriora una mica, però manté el lligam. Clar, un jutge i un alcalde no són el mateix, però dos són situacions de poder i un alcalde a vegades ha de jutjar perquè fer política és jutjar en certa manera i sí que hi ha una relació, però no una relació exacta, sinó que amb una diferència. Del camp semàntic referit al temps cal destacar el mot garbí, que és aquest vent que prové de l'Occident
I ja veureu que també té una relació amb el significat del mot àrab, perquè garbí en àrab significa occidental, de ponent. Per aquesta raó aquí hi ha aquesta transfusió de significat, igual que amb el mot anterior, que es pot comprovar en molt vocabulari que passa d'una llengua a una altra. L'últim mot que vull destacar avui és sèquia, que també prové de l'àrab i que cal comentar que és una paraula que comparteix el significat, és a dir, en àrab també vol dir sèquia o també significa el que està regant. Una sèquia rega i per tant s'hi pot observar el mateix fenomen que abans, aquesta transfusió de significat, i en aquest cas a més és un significat exacte. També significa sèquia en àrab, a part del que està regant. Us vull animar, com no pot ser d'altra manera, a fer-vos els meus mecenes a l'aixeta, perquè d'aquesta manera em podeu ajudar a continuar fent vídeos, podeu permetre que segueixi fent aquesta tasca de divulgació de la llengua catalana i de la seva literatura. A més, si us subscriviu al canal, si compartiu el vídeo, això també és importantíssim per arribar a molta més gent, i si li doneu un m'agrada, jo estaré contentíssim, aniré pel carrer, no, estava a punt de dir-ho, però no, aniré per casa, del menjador a la cuina i de la cuina al passadís, cantant i ballant, ple de joia i de felicitat. Fins la propera i molta salut i molta bona sort. Adeu-siau.